Aquest cap de setmana us convidem a gaudir de la música en el festival més sostenible de la ciutat. Arriba al poble espanyol la segona edició del Bona Nit Barcelona. Jorge Drexler encapçala el cartell del festival, que també comptarà amb la presència de José González, Erle Noye, Pompeia i Reidy Baum, i que té per objectiu reduir encara més el seu baix impacte mediambiental. Tornen un cop més les sessions de cinema lliure a la platja, el cicle de cinema gratuït a la platja de Sant Sebastià. La plaga, Holly Motors o Tots volem el millor per ella són alguns dels títols que es podran veure aquest estiu en aquesta mostra de cinema independent, que es fa cada dijous i diumenge entre el 17 de juliol i el 24 d'agost. El Festival Grec presenta aquesta setmana 11-9-14, un musical per a tots els públics que podreu veure al convent de Sant Agustí. L'obra ens trasllada de la mà d'un adolescent que viatja al passat a l'11 de setembre del 1714. Allà el jove viurà el setge, una experiència que li servirà per entendre el seu present. Per què t'empatolles amb la història? La història l'estem fent ara mateix i aquí mateix. I acabem amb un altre acte del tricentenari, el concert especial de l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. La formació interpretarà el poema simfònic Catalunya 1714, del compositor i director Salvador Brotons, acompanyada pel Cor de Cambra de Granollers i la Coral Càrmina. Ja veieu que teniu molt per triar, així que gaudiu del cap de setmana.